El País Valencià, per la seva banda, va tindre una humil producció de músics. No obstant això, els que destacaren ho feren amb un merescut mèrit. Les col·laboracions valencianes a la nova cançó catalana foren les més innovadores, posat que l'origen dels intèrprets ja no era la burgesia catalana, sinó les classes treballadores valencianes. Jo vinc d'un silenci. En primer lloc, cal recordar a Ramon Pelejero Sanchís, més conegut com Raimon. Es caracteritzava per estar acompanyat només d'una guitarra a l'escenari, sense ningú més. Les seues composicions són d'una visible originalitat i d'un contingut carregat de missatge. Però, la interpretació emotiva va ser el que caracteritzà definitivament Raimon. Cançons com El vent, Jo vinc d'un silenci o Diguem no serien només 3 humils exemples de la seva extensa discografia. Aquell dia, perquè vull, perquè tinc ganes que... Paral·lelament, a les darreries dels 60, un jove alcoià s'infiltrava en el món de la música, amb lletres enginyoses i melodies penetrants. Era l'Ovidi Montllor. L'acompanyava Toti Soler a la guitarra, i això permetia a Ovidi tindre les mans lliures per a lluir la seva expressivitat corporal. A més de les seues pròpies lletres, adaptar poemes de poetes valencians com Vicent Andrés Estellés o Salvador Espriu. Ha estat objecte constant d'homenatge des de la seva mort, en 1995. Entre les seues cançons destaquen Perquè vull, Homenatge a Teresa o La samarreta. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe, que fot al camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega fent ús del seu poder i a la fera ferotge deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixa després, si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu redeu la fera, i en veure tan fotut em va dir molt planer: xicot, per què tremoles? Jo no te'n menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc on tens marcat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera és defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot ni l'escloven, i emprenyats per la feina a la gàbia me la fornen. La Pobla n'hi ha un vell, en la Pobla n'hi ha un vell, que li diuen tio Canya. Porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra. Però, contrastant amb la música de cantautor, uns anys després apareix El Tall, un conjunt musical fundat en 1975. Tradició i música són dues paraules que van unides a El Tall. La tradició musical valenciana era emmarcada dins d'una concepció mediterrània. Cançons populars arranjades, lletres amb polifonia i instruments tradicionals reconvertits al seu propi estil. Destaquen entre les seues cançons Tio Canya, Lladres o Cant dels Maulets.
sang en la festa d'avui, amb porçons de nata i coques de brull, pulment de fustes i blanc i de munts, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. I carrers, a pastiu de piules, xavals i xiquets, aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el pas dels maulets. De Pilareta ve un saxó, els peixos a l'aigua i els amos al clot, i si no l'empara i el nostre senyor, tallarem la cua. Gira, mal dels maulets, vindran altres dies que bufe bon vent. Quan més brut els diuen, més perill tindran. Passeu la bota i seguiu tocant. Sobte un abisme, plou i l'aigua no mulla, de sobte un abisme... D'aquest propi conjunt, així Miquel Gil, amb pretensions d'obrir nous camins musicals. Ho aconseguí amb una veu i unes lletres que eixien dels comuns, combinada amb la base musical que li havia proporcionat la seva estada al tall. I predomina la música ètnica amb ritmes d'havanera, de rumba o colombiana, entre altres. Una pena tan teva, una pena tan teva, tinc una pena tan teva. Tinc una pena tan teva que no me la pots robar. Tinc una pena tan teva que és més fonda i que la mar. Si la pena em ven al mar, la mar aguanta la terra m'ha d'aguantar i per no ofegar tanta pena. Dissortadament, no destacaren molts al País Valencià musicalment. No obstant això, l'aparició d'aquests músics tan representatius donà peu a la posterior proliferació de nous cantautors i grups de diversos estils en l'àmbit de la música en valencià.